A Mallorca, un jove ha resultat ferit greu en un accident ocorregut a nit passada al primer revolt de la carretera de Sequelobre al municipi d'Escorca. Es dona la circumstància que aquest lot de 23 anys baixava per aquesta via amb un monopatí que ha topat contra un turisme. El ferit ha patit politraumatismes greus i ha estat traslladat a l'Hospital de Son Espasa, segons ha informat el Servei d'Emergències. Una ambulància UBI mòbil del 061 s'ha encarregat del trasllat de l'accidentat fins a aquest hospital.